En aquest vídeo vull proposar 5 consells que recomano tenir en compte durant les fases inicials d'un projecte. Es tracta d'un recull de consells fruit de la meva experiència personal, és a dir, segurament coincidirem en algunes opinions i en d'altres no. El fet que cada projecte de software tingui unes característiques i uns requeriments específics fa que les prioritats en el seu desenvolupament puguin invalidar alguns dels consells d'aquest vídeo. El sector del software ha evolucionat molt ràpid durant les darreres dècades. Ara disposem d'infinitat de noves tecnologies, nous frameworks, noves llibreries o nous llenguatges de programació o paradigmes de programació. Amb tanta varietat d'opcions, cada cop més sofisticades, a vegades pot resultar contraproduent deixar-se portar per la tentació de fer complex allò que per naturalesa es pot resoldre amb una opció simple. La realitat és que els enginyers ens motiven als reptes que impliquen creativitat o experimentació. I és per això que en la resolució de problemes tendim a prendre decisions irracionals, que a la pràctica afegeixen complexitat innecessària, almenys en les fases inicials d'un projecte. El primer consell és evitar les optimitzacions prematures del codi. Això no vol dir que haguem de desenvolupar per costum codi ineficient o de mala qualitat. Els algoritmes han de ser sempre eficients en termes de complexitat computacional i, sobretot, fàcils d'entendre a primer cop d'ull. Evitar implementar colls d'ampolla sí que és una prioritat alta des del minut zero, i això és fàcil de resoldre amb una bona anàlisi inicial de l'arquitectura. L'optimització prematura esdevé quan comencem el desenvolupament d'un algoritme aventurant-nos a la recerca de la implementació més òptima de totes les possibles. Per exemple, si l'optimització inicial d'un algoritme aporta una millora d'un 1%, però en canvi té un detriment elevat en quant a la complexitat i la comprensió del codi, aleshores no paga la pena. No paga la pena, almenys en les fases inicials del projecte. En les fases inicials, tots els membres de l'equip haurien de ser capaços d'entendre el codi que han fet altres companys, sense necessitat d'haver de resoldre cap jeroglífic. Exigir-nos un nivell d'optimització extrem en les fases inicials és innecessari en la gran majoria de projectes, fins i tot en aquells projectes on és indispensable un ús òptim dels recursos del sistema. En les següents etapes del projecte, un cop assolides les funcionalitats bàsiques del producte, sí que compensa realitzar tasques de profiling per detectar aquelles crides que tenen un impacte negatiu en el rendiment. És en aquest punt on podrem prioritzar de forma justificada quines parts del codi optimitzem i quines no, encara que repercuteixi en la complexitat del codi. Per entendre bé el concepte de generalització prematura, ens hem d'imaginar l'escenari en el que el nostre mànager ens assigna una tasca que parteix d'unes condicions inicials i que ha d'implementar unes funcionalitats molt específiques i acotades. La generalització prematura es produeix quan ens excedim en escreix en les funcions per la qual la tasca havia de ser desenvolupada. Això passa habitualment quan la tasca a desenvolupar consisteix en el desenvolupament d'una llibreria, un component o una eina que ha d'utilitzar un altre component del producte. És molt fàcil caure en el parany de creure que implementar una solució amb més prestacions, més extensa i per tant més genèrica podrà ser reutilitzada en un futur. Creure que tot el software que desenvolupem serà reutilitzat de 1000 maneres diferents dins del projecte només té sentit si disposem d'una bola de cristall que ens garanteixi que serà així. Fer implementacions generalistes per a problemes molt concrets i acotats pot esdevenir en un malbaratament de recursos i també en un augment de la complexitat del codi. Això també és aplicable en l'ús prematur de genèrics, en classes o mètodes que haguem d'implementar si emprem llenguatges de programació fortament tipats com C++ o Java. Sempre som a temps de generalitzar o extendre una eina, una llibreria o una classe si més endavant té tot el sentit fer-ho. El tercer consell és evitar les automatitzacions prematures. Molts dels projectes que desenvolupem els enginyers informàtics consisteixen precisament en automatitzar processos que en el món real es fan de forma manual. A vegades tendim, però, a abusar de l'automatització amb el mateix argument que he explicat de la generalització prematura. Per entendre bé l'origen de l'automatització prematura, crec que és important confessar que els enginyers, per naturalesa, no tolerem gens bé les tasques repetitives. Detectar i automatitzar tasques repetitives forma part del nostre ADN, i si en alguna cosa som molt bons els enginyers, és en detectar tot allò que és redundant. Tanmateix, automatitzar processos no és fàcil ni ràpid.
Moltes vegades tendim a adoptar l'hàbit d'automatitzar tasques o processos interns d'un projecte amb la creença errònia de que estem invertint els nostres esforços en una cosa que a la llarga ens aportarà més benefici que estorb. Automatitzar per automatitzar no sempre val la pena ni surt a compte. Hi ha molts processos d'automatització que són complexos, per exemple, desplegament o integració de software, data crawling o simplement normalització de dades d'un dataset, per citar-ne alguns exemples. En molts projectes, aquestes automatitzacions són a vegades innecessàries. Fins i tot el desenvolupament d'aquests processos pot resultar més costós que el desenvolupament del projecte en si. Dedicar un matí a implementar un script per inserir unes dades eventuals en una base de dades no té molt sentit si fent-ho manualment tardem, per exemple, mitja hora o una hora. Aquest és un exemple molt senzill, però crec que reflecteix molt bé la problemàtica de l'automatització prematura. Amb experiència i sentit comú serem capaços de veure quan convé automatitzar processos i quan no. Consell número 4. Evitar l'excés d'infraestructura. Per entendre bé el concepte d'excés d'infraestructura, proposo l'exemple de les piràmides d'Egipte. Si deixem de banda tota la simbologia i la motivació que hi havia en els temps de l'antic Egipte, una piràmide no deixa de ser una tomba construïda emprant unes dificultats arquitectòniques excessives. Les piràmides han demostrat ser unes obres d'enginyeria d'una robustesa inqüestionable. Tanmateix, el cost de construcció d'una tomba d'aquestes característiques no justifica la seva finalitat. Tot projecte d'enginyeria del software necessita una infraestructura tecnològica sobre la qual poder desenvolupar, testejar, desplegar o sigui quin sigui el procés que requereixi el projecte en funció de la seva naturalesa. Les característiques i especificacions de la infraestructura poden venir determinades pels requeriments del projecte. Per exemple, si hem de desenvolupar una aplicació que ha de servir dades a milers d'usuaris concurrents en determinats moments del dia, doncs segurament haurem de preparar o construir una infraestructura d'una certa complexitat. Si per al contrari els requeriments del projecte no condicionen la infraestructura, aleshores no hi ha cap necessitat de fer sobreenginyeria. Una infraestructura excessivament complexa, a part de suposar un cost econòmic elevat, també requereix un manteniment. En aquest sentit, menys és més. El consell número 5 és evitar la paràlisi de l'anàlisi. Aquest és un parany molt típic d'alguns projectes en els quals mai s'arriba a començar a implementar el producte o part del producte, ja que l'equip es veu immers en una anàlisi permanent. A vegades, aquesta és una situació que ve motivada per un intent d'optimització prematura del projecte, on cada membre de l'equip o bé té una solució que creu més encertada o bé troba un inconvenient a una altra solució d'un altre membre de l'equip. Amb l'intent d'aconseguir una anàlisi perfecta, al final no s'acaba aconseguint res concret. A vegades resulta molt complicat o gairebé impossible fer una anàlisi perfecta a l'inici del projecte. Aquest és un problema de difícil solució. Tanmateix, a vegades, una manera d'evitar la paràlisi per anàlisi és implementar un senzill prototip per validar si una anàlisi és bona o no. Un cop fet un o diversos prototips, s'ha de detectar els pros i els contres de cada proposta i fer una bona anàlisi.